Senzilles però efectives claus per no contagiar-nos. Rentat de mans. Sembla una mesura trivial, però és de les més importants a seguir. Hem de rentar-nos les mans amb aigua calenta i sabó o desinfectants de mans amb alcohol. Tapar-se el tossir o l'esternudar. Fer-ho sempre amb el costat intern del colze. A més, hem de llançar els mocadors després de sonar-nos i rentar-nos sempre les mans. Informar-nos sempre en fonts fiables. Cada dia s'aprèn més sobre aquest virus, així que des dels organismes sanitaris conviden a la transparència informativa. Amb aquestes 3 màximes podrien evitar-se molts contagis. A quins símptomes hem d'estar alerta? L'Organització Mundial de la Salut anima a estar vigilants, però sempre amb la informació correcta. Per això ens convida a anar sempre a fonts fiables. Des de la mateixa organització ens detallen quins són els símptomes que poden aixecar la sospita d'estar infectades amb la Covid-19. Tos, generalment tos seca. Mal de pit. Manca d'alè, sensació d'ofec. Febre. Malestar general.